Bé, compareixem al faristol del Parlament inicialment amb la intenció de parlar d'una qüestió que avui és central, com cada dia, que és el tema de l'educació i de l'inici del curs escolar. Tanmateix, avui l'actualitat està també centrada en la recent notícia de la crisi de govern, dels canvis en el govern de la Generalitat, que sembla ja confirmat que ha promogut el president Torra, i per tant això ens obliga també a fer referència a aquesta qüestió, que sens dubte en aquests moments probablement focalitza l'actualitat. Malgrat això, no volem deixar de complir el que era l'objectiu inicial d'aquesta compareixença al faristol, que era parlar d'educació i de l'inici del curs escolar, que ens sembla que això indiscutiblement, segur, sí, que és una qüestió que preocupa a tota la gent del nostre país i que és una qüestió fonamental i central en aquests moments per la nostra societat. En aquest sentit, dir-los que venim d'una recent reunió amb membres de la comunitat educativa, amb sindicats, amb entitats del món educatiu, amb col·lectius del món educatiu, amb els quals hem pogut posar en comú la nostra visió i les seves visions pel que fa a l'inici de curs, així com les respectives propostes. He de dir que hem trobat un ampli consens, una gran coincidència pel que fa tant a aquestes valoracions de l'inici de curs i de l'actuació del govern, com pel que fa a les propostes que uns i altres plantegem per tal de tenir un bon inici de curs escolar. Òbviament, pel motiu que els deia, haurem de parlar de la crisi de govern, no ens podrem extendre tant com haguéssim volgut en aquesta compareixença sobre el tema educatiu. Ara els hi faré una pinzellada de quines són les nostres principals anàlisis, les nostres principals propostes, coincidents totes elles amb la majoria de la comunitat educativa, tal com hem pogut confirmar en aquesta recent reunió de la qual acabem de sortir. I més endavant ja us farem arribar el conjunt de les nostres anàlisis i de les nostres propostes pel que fa a la qüestió educativa. Bé, en primer lloc, nosaltres considerem, i així els hi volem subratllar, que en la gestió del confinament el conseller Bargalló va suspendre en la convocatòria de juny, en aquell inici fallit de la reobertura de les escoles de final de curs, i que considerem que va camí de suspendre també en la de setembre pel que fa a l'inici del nou curs. Considerem que allò que va ser un possible element de justificació, que era lo inesperat de la pandèmia i de la Covid-19 i la necessària improvisació pel que fa a les respostes a nivell escolar, ara ja no és excusa. Venim d'una crisi que va començar a començaments d'any, que va esclatar el mes de març, que ens va agafar tothom desprevinguts i desprevingudes, però ara això ja no és excusa. Ja portem molts mesos d'experiència de quines són les conseqüències de la pandèmia en el món educatiu i en el món escolar, i a hores d'ara hauríem de tenir un nivell de planificació, d'organització i de resposta que en aquests moments el govern no té. Per tant, en conseqüència, hem de criticar el desgovern, no només del Departament d'Educació, sinó del conjunt del govern de la Generalitat pel que fa al tema de les escoles, al tema educatiu i a l'inici de curs. La descoordinació, la falta de planificació i la contínua improvisació que fa que allò que es proposa avui es canviï demà, amb el conseqüent desconcert del conjunt de la comunitat educativa, de les famílies, dels docents i també dels equips directius de les escoles. Bé, pel que fa a la qüestió de la valoració de l'actuació del govern, finalment volem posar el focus i l'accent també en què el conseller i el seu departament fins avui s'han caracteritzat per un absolut despotisme en la relació amb la comunitat educativa. Ni diàleg, ni consens, ni concertació de cap manera. Per tant, sobretot fem una crida al departament i al conseller per tal que modifiqui aquesta actuació i vagi a una actitud de consens, de diàleg i de concertació i d'acord amb la comunitat educativa. Una crisi educativa, una emergència educativa d'aquesta naturalesa només es pot afrontar
des del diàleg i des del consens amb el conjunt de la comunitat educativa, amb els sindicats i amb les entitats. Si no és així, segur que l'inici de curs serà un fracàs. Només serà un èxit si hi ha consens i si hi ha concertació. Bé, pel que fa a les nostres propostes, com us deia, avui no podrem extendre'ns tant com haguéssim volgut, però nosaltres hi ha algunes qüestions fonamentals en les quals hem trobat consens, també com els deia, amb la comunitat educativa. 1. Cal garantir en aquest inici de curs un dret a l'educació que no ha estat garantit durant la gestió de la pandèmia al llarg del confinament. La segregació escolar, la inequitat, ha augmentat durant el confinament i considerem que aquest dret a l'educació que la Generalitat no ha garantit per tot l'alumnat durant el confinament cal que sigui ara garantit. Això només es pot assolir des de la presencialitat a les escoles, des d'escoles obertes i amb presencialitat. Aquesta és una qüestió fonamental. I, òbviament, aquesta presencialitat ha de ser compatible i ha de ser garantint la qualitat de l'educació, que no hi hagi segregació entre centres ni entre alumnes i que l'ensenyament sigui de qualitat. És a dir, que un pressupost d'ensenyament que ja era insuficient, ara ha esdevingut absolutament obsolet. Només s'assolirà un ensenyament de qualitat presencial, sense segregació i que garanteixi les condicions sanitàries amb una inversió que ha de ser molt més gran del que en aquests moments és el pressupost de la Generalitat. I encara estem a l'espera d'aquella famosa repriorització, reestructuració del pressupost que no arriba i seguim amb una absoluta manca de recursos en l'àmbit de l'educació. Per garantir aquesta presencialitat amb qualitat, sense segregació i amb mesures preventives, cal espais, calen espais, cal dotació d'espais, cal augment de docents, un augment molt important de docents, i cal disminució de ràtios. Sense això no es pot garantir la distància social, que és una de les claus per tal de garantir la prevenció i la higiene sanitària i la salut pública en els centres educatius. Per tant, espais, augment de plantilles educatives, augment de plantilles docents, baixada de ràtios com a condició per tal de garantir la distància, tot respectant i adequant-se a la diversitat territorial en els diferents entorns territorials i a la diversitat de centres que farà que les conseqüències pràctiques d'això hagin de ser segurament diferents en funció del centre i del territori. En qualsevol dels casos, aquestes ràtios no han de ser mai superiors a 20, ni a primària ni a secundària. Considerem que en el període de l'escola bressol i de l'educació infantil les ràtios sempre han de ser en qualsevol dels casos menors a 10. En tot el que és educació infantil i escola bressol ens hem de moure en ràtios sempre inferiors a 10, entre 2 i 10 en funció de les edats, i a primària i secundària l'ideal seria moure'ns entre 10 i 15, però mai per sobre de 20. I això vol dir augment de dotació de recursos i vol dir augment d'espais i vol dir contractació de personal docent amb estabilitat. Les persones substitutes que s'incorporin, els nous nomenaments s'han de produir amb estabilitat i han de ser contractes de l'1 de setembre al 31 d'agost. Bé, aquest seria el resum de les nostres valoracions del que està sent l'inici de curs i les nostres propostes bàsiques pel que fa a com hauria de ser un adequat inici de curs. Òbviament també garantint els equips de seguretat per a tot el personal docent, garantint els EPIs. En aquests moments el personal docent s'ha de portar els EPIs de casa. Això és inacceptable. Estem parlant de menys d'un milió d'euros que garantiria que tots i totes les docents tinguessin EPIs a disposició en els centres reutilitzables. Per tant, aquesta és una qüestió fonamental. Nosaltres, com a CUP, i amb això acabo, fins ara mai hem demanat la dimissió ni la destitució del conseller Bargalló, del conseller d'Educació. Mai ho hem fet. Hem sempre entès la complexitat, la dificultat de la gestió educativa. Li hem fet crítiques molt radicals, hem tingut confrontacions molt dures, hem fet propostes de canvi radical, de gir radical al model educatiu, hem criticat el pressupost i la gestió, però mai hem demanat la dimissió. En aquests moments, com a CUP Crida Constituent, ens plantegem en els propers dies o setmanes haver-la de demanar si efectivament no hi ha un gir radical en la gestió del departament pel que fa a l'inici de curs.
Òbviament, amb molt de gust respondrem a les seves preguntes pel que fa al tema educatiu. I tot seguit, pel que fa a la crisi de govern que avui ha desencadenat el president Torra, sembla ser que amb la modificació de tres conselleries. Justament acabem de parlar d'educació, d'ensenyament, que és una qüestió central pel nostre país, que és una prioritat absoluta per a la nostra societat, que és un tema fonamental, i de polítiques educatives, que és una de les qüestions en les que aquest govern hauria d'estar centrat i focalitzat, desenvolupant i aplicant polítiques públiques, i entre elles polítiques educatives potents que donin resposta a la crisi i a les necessitats de la societat. I davant d'això ens trobem amb una crisi de govern, amb una remodelació de conselleries que sembla ser que pretendria donar oxigen a un govern agònic o un govern en crisi. Aquesta remodelació pot respondre a diversos factors. Ho podrem conèixer en les properes hores amb més profunditat, però a saber, reorganització de l'espai polític de Junts per Catalunya és una possibilitat que motivi aquesta remodelació del govern, anticipar possibles escenaris vinculats al procés d'inhabilitació de Quim Torra i a la governabilitat que se'n pugui derivar, o podria representar un gir en les polítiques governamentals. Òbviament, nosaltres el que sabem és pels mitjans de comunicació. Hem adreçat un missatge al president Torra per tal que puguem parlar el més aviat possible, amb la màxima urgència possible, de les seves intencions, objectius i abast en aquesta remodelació del govern, a l'espera de tenir més informació. Òbviament, hem de dir que la nostra valoració variarà en funció de quin o quins factors tinguin més pes i de quin sentit prenguin. Ja veurem què és el que té més pes, si el joc de cartes dintre de la reorganització de l'espai polític de Junts per Catalunya i del PDeCAT, si l'anticipació d'escenaris de governabilitat relacionats amb el procés d'inhabilitació, o si un canvi, si un gir en les polítiques governamentals. En funció d'això, nosaltres farem les valoracions pertinents amb rigor i amb coneixement de causa, així com també haurem d'analitzar la trajectòria dels nous consellers o conselleres proposats i avaluar els seus programes, les seves propostes de govern, abans de prendre posicions més definitives. En tot cas, insistim en l'esgotament del govern, en la crisi del govern, que pensem que aquestes remodelacions no alteren. Considerem que avui per avui hem de parlar encara d'un govern esgotat i d'una crisi de govern que probablement aquestes noves conselleries no resoldran, i que és un govern en crisi per la seva incompetència, per l'incompliment dels seus objectius tant a nivell nacional com a nivell social, per la seva incapacitat de fer front a l'objectiu d'alliberament nacional del nostre país i per la seva incapacitat de fer front a l'emergència social i econòmica que ja teníem i que ara s'ha agreujat per la Covid-19, la qual cosa, en bona lògica, hauria d'abocar-nos a un escenari d'eleccions. Tanmateix, també volem insistir en el nostre suport antirepressiu al president Quim Torra en el seu procés d'inhabilitació, que cal rebutjar unitàriament i de forma ferma i contundent i amb totes les conseqüències que això tingui a nivell polític, a nivell institucional i a nivell social. Volem remarcar que en un moment d'emergència social i de clams a la unitat, de retorn a la unitat, assistim, en canvi, a continuats espectacles partidistes en i entre els socis de govern. Quan tenim un país que clama solucions d'emergència, que clama per un pla de xoc, per una resposta urgent a l'emergència econòmica i social, quan tenim un país que clama per tal de construir noves unitats que ens permetin un nou embat amb l'Estat per tal d'exercir l'autodeterminació, insisteixo, continuem assistint de forma permanent a disputes partidistes, electoralistes i de poder entre els socis de govern i en el seu sí. Nosaltres, com a CUP, davant d'aquest panorama, davant d'aquesta situació, assumim i estem assumint la responsabilitat de posar sobre la taula una proposta política que posi el nostre alliberament nacional i social al centre. Una proposta política que aglutini noves unitats i nous consensos, tant en la lluita al carrer com en la lluita institucional. Aquest és el nostre compromís i estem treballant, i aquesta és ara la nostra prioritat i el nostre focus, tant en l'actual escenari polític com davant d'un futur escenari electoral.
També mereix, i amb això acabo, una menció especial el cas del conseller Buch. Fa molt temps que el conseller Buch hauria d'haver estat cessat, destituït. I no per un canvi de cromos partidista, sinó pel que han estat les polítiques de la Conselleria d'Interior que ell ha liderat i ha representat. Polítiques repressives cap a la dissidència política. Polítiques repressives cap a l'independentisme. I això va de la mà amb la necessitat d'un gir de 180 graus amb el model de cossos de seguretat d'aquest país. No es tracta només d'un canvi de conseller, d'un canvi de noms, sinó d'una necessitat urgent d'un gir de 180 graus en el canvi de la política de seguretat i de cossos de seguretat del nostre país, perquè sigui una política de seguretat al servei dels drets socials, al servei dels drets civils i dels drets polítics del conjunt de la nostra població. Bé, i això és tot. Amb molt de gust respondrem a les preguntes que ens pugueu fer o que ens vulgueu.